Som aquí a Taradell i anem a veure a la Glòria i en Josep Maria, que fa ara 30 anys van obrir la pastisseria que es diu Sant Sebastià. Ei! Com va amb la flor? Per portar les flors. Ah, és clar, portar el flor. Aniversari, eh? Ara és 30 anys. Sí, 30 anys. Déu-n'hi-do, eh? Adéu-siau. Hola, bon dia. Bon dia. Podem passar? Tant com sí. Ei, molt bé. Bé, i vosaltres? Bé. Us venim a felicitar. Ah, molt bé. Falta Josep Maria. Ah, vale. Tu ets la Glòria, no? Vale, vale, vale. Hola. Hola. Ah, vinga. Ah, vinga, Josep Maria. Josep Maria, no et fiquis al forn, que vindrem igualment. No t'amaguis. Si t'amagues, et venim a buscar. Molt bo, eh? Pots passar per aquí? Pots venir aquí al nostre costat? Com... Sí. Això sí que no ens ho sap. Bueno, guaita, primerament saps que hem d'entregar les flors, eh? Ah, molt bé, moltes gràcies. Això per... Mira qui tenim aquí. Josep Maria. És igual, és igual, és igual. Farinat, és igual, és igual. Ah. Felicitats. Moltes felicitats, gràcies. Moltes gràcies. 30 anys és una celebració. Escolta'm, 30 anys és una celebració, eh? Ja són anys. No, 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 són molts anys, estem molt contents. Estem molt contents. Jo, quan vau inaugurar, ja devia haver marxat a Taradell. Ostres, pot ser, perquè això era el 94? Sí. Vale. Jo quan vas marxar? A fins quasi al 90. Vale, vale, vale. Molt bé. Que com us va bé, no? Bé, perquè se'n parla bastant de vosaltres, sí, eh? Sí, sí, sí. Anem fent. Esteu, fent, esteu treballant molt. Al peu del canó, sempre hi som. Sí, jo sí. Jo parlo amb gent d'aquí i em diuen que teniu tanta gent. Sí, que us va molt bé. Sí, estem molt contents. Bueno, poder fer 30 anys, no tothom pot fer 30 anys. Vull dir que realment és... També estem molt contents perquè la gent també ens ha respost molt bé. Vull dir que, clar, tot és una... Qualitat, servei i endavant. Sí, teniu la gent d'aquí i gent de fort, també? Sí, sí, sí. Bé, molta gent que no, a vegades no saps d'on són. D'aquí a la comarca, de Barcelona, de la gent de la costa. Aquí també encara teniu els caps de setmana els de Barcelona com abans, o no? Sí, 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 bé, molta gent de... La gent que havia vingut sempre, no? Sí, sí, sí. Sí, molta gent de... Bé, com que també hi ha el càmping, que porta molta gent de Barcelona, i gent de... Bé, el boca a boca, vull dir que sí, sí. Ahí estem molt aquí arraconats, oi? I inclús... Espera, que em sembla que us ho havia vist, no? Eh que sí? Aquí tenim fotos de... Jo tinc una mania. Sí? Tenim fotos de... Bé, no recordo... Ara, si ho volen agafar, els càmers ja ho agafaran. Mira, és molt bo perquè érem tres, veus? Tres més els dos nois, bueno, un Josep Maria i un ajudant, i ara som 12 treballadors. Doncs Déu-n'hi-do, no? Sí, sí, sí. Encara som tots, bueno, la Montse, pobreta, no hi és, però la Glòria, en Cribi, tota aquesta colla. Molt bé. I els fills aquí, que eren molt petits, també, mira, aquí fent bones de xocolata. Són la vostra canalla, eh? Exacte, sí, sí. Molt bé, i encara, ara, quina edat tenen ja? Els nens de 15 i 20. I volen seguir la feina com vosaltres o no? Bueno, ja en parlarem d'això. I tota la plantilla. Tota la plantilla, no? Sí. Llavors, quan marxem, veniu tots, no? Sí. Tots fa... Ja podeu venir, ja podeu venir. Veniu cap aquí tots. Tots fa... Queda una miqueta. La Palmira fa 20 anys. I ella també havia treballat aquí. Ah, sí? Sí, imagina't si en tenim aquí. Has de dir unes paraules? Que era molt pesat, oi, també? Sí. Et va anar bé el temps que vas treballar aquí? Molt bé. Ho recordes bé? Molt. I vas plegar per què? Perquè vas agafar... Perquè ja vaig fer vella. No, no us diu això, us diu, que vaig agafar el carnet jove. Vaig agafar el carnet jove. Ara, vale. I per això no vaig poder fer res. Veniu, pensem que no gossi, veniu. Home, això s'ha de celebrar tots junts, no? S'ha de celebrar tots junts, eh? Felicitats a tots, eh? Felicitats a tots. Gràcies. Ella s'ha jubilat, però ho intentava. Ah, sí? No, no es diu jubilat, es diu que té el carnet jove. Ah, sí, com la seva joventut. Eh que sí? Mira, la Glòria que no. tota la vida ha estat aquí, o sigui, des que vam començar. Sí? I... Ha fet un poema. No, no, però el problema... Ah, sí? Doncs no, perquè no me'l sé, no me'l sé. No, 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 no. Va, el poema és per la intimitat. No, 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 no. No, que eh? No. Ell fa 28 anys, 29 anys, la tipa... Sí, sí. Sumats tots aquests anys. Tots aquests anys sumats és la meva edat.
Bueno, què recordeu del principi ara? Ha canviat molt el principi ara que van obrir? Bueno, han canviat. Jo tenia els cabells negres com tu. Bueno, ja. Jo sento aquí tell bona, eh? Ja, si vols els dins, per això que jo... Serà la solució. Serà els companys, han de nivell de plàstic, de tots els... Va, serà la manera, serà la manera. Ja tira el segon. Sí, sí, ja. I baratos, eh? Vagi bé. O sigui, si els portes bancs és perquè vols. Això és veritat. Això és avui dia i tant, com sí, sí, sí. Com vau començar ara? Hi ha molta diferència? Amb què? Amb la gent, amb tot. Bueno, la gent estem contents que sempre ens han... Bueno, hi ha gent que des del minut 1 que estan aquí venint cada dia i... Em poso sèria. Em poso sèria. Vull dir que tenim clients de tota la vida, estem molt contents i realment la gent ens ha respost molt bé. El que passa que tot canvia, clar, al principi... Bueno, a tope, pensa que treballàvem de dilluns a diumenge, cada dia, cada dia, cada dia, cada dia. I bueno. Us va costar molt agafar aquesta marxa que heu agafat a molts anys? Bueno, vas fent el dia a dia. Al final si dones... Sí, perquè Déu-n'hi-do, eh? No, sí. Jo parlo amb gent i em parlen de vosaltres que... Jo una vegada vaig passar per aquí i hi havia una cua aquí fora. Dic, hòstia, és molt difícil que hi hagi cues d'avui dia, eh? Sí. Era el dia que regalàvem, o ho regalàvem tot. I aquell dia jo no em vaig quedar. Era sorpresa i d'allò. Tenies de ficar amb la cua. És perquè realment és això, 30 anys, encara portar aquest ritme. I, sí. Bueno, que hem treballat molt, treballem qualitat i servei, i a part que la gent també ens ha respost superbé, i que estem molt contents. Això sí, perquè si la gent es respon, i és un 10, eh? Perquè ella estava treballant, eh? Tu toca aquesta hora pringar una mica? Sí, una miqueta, sí. Una miqueta. Però ja t'agrada, no? Sí, home, molt. Ho he fet tota la vida. Saps què penso? Els que estem a darrere d'una barra, fem molts quilòmetres i no ens en donem compte, eh? Ah, molts, molts. Una vegada ho van mirar, eh? La Glòria... Va dir que havíem fet 14 quilòmetres. Amb una diada vam fer 14 quilòmetres, eh? Que diem, ostres, no... Però això és bo per... És un exercici, ajupir-te i agafar, eh? No anar al gimnàs, no, ja està. No fa pas falta, eh? Bueno, esteu contents de treballar aquí? Sí, molt contents, home, per això. I estem tants anys, per això. Esperem agafar el carnet jove aquí? Sí, home, i tant. Això que si ens el donen. Tu fa molt temps que el tens? Fa un any. I has treballat sempre aquí? Sempre, sí. Bueno, teniu alguna cosa que dir d'aquests anys? Estem molt contents, ens tracten molt bé, a vegades ens fa alguna putadeta, eh? Això està bé. Tant, però bé, això fa viure. Si no, seria molt avorrit, si no. Sí. Seria molt, molt monòtom i molt sí. avorrit. No els barallau mai? No, ens barallem. Això també és una mica avorrit, no? És com un matrimoni. Collons, els matrimonis es barallen. És com un matrimoni. El tipa, aviam, si diuen ells o si es barallen, us barallau vosaltres o no? No gaire, no gaire, no. No gaire, és veritat, eh? Oh, quines mentides que ens han dit. Escolta, això sembla Disney. No, jo t'explico, saps per què? Perquè ella tiba i jo cedeixo. Clar, és una manera. Ah, sí? I el dia que et passin a tu, que tinguis tu la mala llet, què? No, res, no, m'aguanto. És la manera, és ella tiba i jo cedeixo, i ja està. No, saps què és el bo que tenim? Que jo em cuido de la botiga i ella es cuida més de l'obrador. Llavors, bueno, és allò que cadascú porta el seu... Ritme. Ja està, vull dir que bé. I si no en parlem, el millor és parlar-ne. El millor pastel que fa vosaltres, o que us marqui una mica, quin és? Pastís de la Glòria. Ah, el veus, esclar. Ah, sí, el teu pastís. Pastís de la Glòria. Pastís d'en Josep Maria. No el fem, ja. O sigui, que la Glòria és un pastel, no? És el millor. Pastís de la Glòria és el millor. No, fer moltes coses. El que sí que té molt èxit, ara, sobretot per les festes, és el torró de llema. Torró de llema cremat té molt èxit. És algo exclusiu. Sobretot per l'agost. Artesans, d'elaboració pròpia, artesans molt bons, vull fer moltes coses, mussos, de tot. Molt bé, molt bé, molt bé. Què no fem? Doncs no sé, fem de tot. És que fem de tot i més. Fem de tot i més, vull dir, per això. Ara tenim faixis amb una pastisseria, conforme estan les coses, que ara pots comprar pa a les gasolineres. Ui, aquest tema. Això és... Aquest tema... Sí, bueno, però el que té una mica de gust... Vull dir que no hi ha res com venir aquí, sentir aquesta olor. I tant, no hi ha pa. El problema és que de tot en diuen pa. Sí. I una cosa és pa i una altra cosa és el que venen allà. Sí, però la gent sembla que s'han començat a cansar de comprar totes aquelles històries i es torna a la pastisseria. Jo penso que el que valora un bon artesà ve aquí, al forn. Jo ho veig per Vic, Veig que les pastisseries de Vic, del centre de Vic,
del carrer de les Peixateres, que hi ha aquelles pastisseries, sí. I bé, per tot Vic, no? Sí. Estan molt plenes, eh? Bé, clar, perquè és això, la gent cada vegada més qualitat, i també a la llarga aquest pa et fa mal, vull dir, són grasses saturades... És una cosa que has de menjar al dia. Clar. I encara. Vull dir, jo penso que tot el que porta aquest pa així és tot artificial, i a la llarga et fa mal la salut. Vull dir, a vegades diuen, no, és que el pa a mi em flopa, però bé, clar, si vas menjant aquest tipus de... Bueno, no té res a veure. Esteu, que no mengeu pas aquest pa, perquè esteu perfectes. Hombre. Es digereix més bé, de sí. Tot, esclar. Quants anys porteu de casats? 30. Mira. De casats. 30. Se'n va fer 30 al novembre. 31, o sigui, ens vam casar el 93 i vam obrir la botiga el 94. Vull dir que al cap de 5 mesos vam obrir la botiga. Vull dir que bé, sí. Tota la vida. I 10 anys de festeig, o sigui, fa 40 anys que estem junts. També vam festejar 10 anys. 10 anys. Hòstia... Vull dir que això... 16 i 17, sí, exacte. Fa molts anys, sí. Vull dir que tota la vida. No t'havia conegut jo, de més jovenets, quan t'estava per aquí? Jo no et coneixia, bueno, coneixia de saber qui eres, però no, jo no... Tu no havies vingut mai als locals? No, perquè jo, esclar... Encara eres jovenet. Era jovenet. Verge Santíssima. Tu havies vingut a l'Arca. A l'Arca també? A Can Grapa. Tu també? Ella sí que... Amb tu ja em sonava que havies vingut, eh? Sí. No se'n movia. Sí. Era de Falange, ella, del bar de Falange. Ah, era del bar, sí. Mira, la cara teva, he pensat, aquesta cara em sona d'algú. Ja ha recordat, sí. Però és que parlem de molts anys, eh? Sí. Aquest bar m'agradava molt a mi i ara ja no... Aquest bar està perdut, no? Sí, més aviat ha perdut, sí, s'ha canviat. I aquella terrassa que s'estava molt bé. Sí, ara és molt diferent. Sí, van ser uns anys, però ara ja està. Sí. Ara molt bons trobar-te, perquè la cara em sonava, eh? Que sí? Sí, perquè ens havíem vist per allà. Sí, per això t'ho dic. Eh? Molt bé. Doncs, bueno, ja m'ha fet la... Doncs que vagi molt bé. Moltes gràcies. Que puguem venir-vos a veure quan en feu 40, 30, 35... No, perquè d'aquí 60 vindré molt tac-a-tac, així que encara... Si no he anat de vacances... Et ficarem una rampa i... Sí, no, vosaltres no. Amb la moto. Ah, sí, amb la moto. Bueno, la porta ja hi entraria. Sí. Doncs que vagi tot molt bé. I ja ho sabeu. Perfecte. I ens hi tornem a dir al cap de 5 anys més. Perfecte. Que anem veient. Adéu-siau. Adéu-siau, adiós. Adéu-siau. Adéu-siau. Bueno, i ara ens anem, doncs, cap a Vic. Amb el panet que tenim tots tres, un panet per cada un, doncs ara ens anem cap a Vic. I poc a menys el menjarem, no? Sí, Anem cap a Vic. Un fin de tonto, que chévere. La migdiada, que chévere. Que cuando deixo si no treballa, si no me vols una lata barra. Que chévere. El dissabte tot m'ho gasto, el diumenge no sé on soc. Per la tarda ja comença a fer-se fosc. Pa de forn amb xocolata, descansa... Ara som aquí al polígono i venim a veure amb una gent que ara ens diran qui són exactament i el puesto que venim doncs és això. És Eva Sol. Anem cap a dintre. Hola! Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y hola. Tú? Hola, mi vida. ¿Cómo estás? Bien, aquí, bien trabajando. Al pie del cañón. ¿Cómo? Aquí, como siempre, cañón, ¿no? Igual que siempre, aquí. Pues os podéis quejar, tenéis un imperio aquí bien. Sí, bueno, nos ha costado lo nuestro, pero ya vamos... Muchas gracias. Haciendo mucha faena, enseñando a los chicos a que solden y que tengan un mejor pasar en la vida, un buen futuro. Pues he pasado antes de llegar aquí, ¿sí? Había muchos chicos jóvenes, ¿eh? Sí, exactamente, son los alumnos que tenemos dos escuelas, una allí y la otra aquí es donde hacemos robótica, láser y todo. Hemos dividido un poco lo que es la formación y tenemos dos escuelas ahora. Y aparte un taller de fabricación. Bien. ¿Solamente chicos y chicas también? Sí, tenemos chicas. De todo, ¿no? Chico y chica, las mujeres son mejor que el hombre. Ah, sí, mira, ya, ¿eh? Es discutible, ¿eh? A ver si os vais a pelear. Vosotros sois matrimonio, ¿no? Sí. Somos los fundadores de la empresa. ¿No? Sí. ¿Y hace muchos años? Bueno, 5 años. Cinco años. Con la empresa, ¿no? Sí, y juntos llevamos 29 de casado y 30 y tantos juntos. ¡Oh! 4 hijos y una nieta. ¿Qué dices? Demasiado.
Es tiempo, es tiempo, que hoy día no duran, ¿eh? Somos compañeros de amigos, compañeros de trabajo, compañeros de vida, somos de todo. Bien, eso es bonito. Sí. Eso es muy bonito, ¿eh? ¿Y has dicho que tenías hijos? Cuatro hijos. ¿Cuatro hijos? Y una nieta. Vaya, ¿no? Una nieta que tiene 5 años, no tiene loco. Vaya, ¿eres abuela? Sí. Bueno, está bien, ¿no? Vaya abuela, ¿eh? Vaya abuela. Eres joven todavía, ¿eh? 18. Estoy viviendo aquí en... Sí, nos vamos adentro, me están haciendo que entremos adentro, ¿eh? Adelante, venimos a ver, ¿me lo dices? La Laia y la Nuria. Vale. Las... Allá están, allá arriba está. ¿Dónde están? Allá arriba, vamos. ¿Vamos a verlas? Hola. Oye, aquí están en práctica. Tenemos fichaje nuevo. ¿Ah, sí? Que es la Celina. Celina. Sí. Adelante. Tu casa. Hola. ¿Allá adentro? Vale. Buenos días. Hola. Hola. ¿Es la Núria? Muy bien. L'altre també em sembla que ha de venir, eh? La Laia no hi és? Ella és Celina, també. I la Celina. Ah, sí, és el nuevo fichaje, ¿no? Vale, luego hablamos contigo, ¿vale? Hola, ¿com estàs? Fins ara bé. Fins ara bé? Ara què? Ara és nerviosa. Ara m'ha vingut tot, sí. T'agrada estar aquí? Molt. Sí, la veritat és que estic molt bé. És una empresa molt potenta, eh? Pel que es veu. Molt, sí, sí. Bé, jo no ho coneixia massa, però des d'ara porto 2 mesos aquí amb ells, perquè estic amb els joves, i estic encantadíssima. Sí, una, no? Passada. I a més, pel que veig amb ells... No podria estar millor, la veritat. Tenen molt bon rotllo, podria... Que sí. Molt, molt. Això és un lloc on s'hi està. Perquè l'Òscar va venir aquí a gravar, aprenent, i m'ho va dir. És un país que, a part que hi ha moltíssima gent intentant fer aquest, això... S'està molt bé, hi ha molt bon ambient, vull dir, a mi em van rebre, bueno, la Paola, en Cristian, la Laia, són persones excepcionals, vull dir que realment jo estic aquí i no podria estar millor. Soc l'enveja de l'escola, perquè quan vaig allà em diuen, hosti, però si et tracten aquí, superbé, vull dir, no podria estar millor. Què puc dir, des d'aquí Vic? Soc de Callatenes. De Callatenes, igual. Vull dir, aquesta fos per tu, que és de part, mira com riuen, eh? Sí, sí. Em podria haver portat dues, però només hem portat una perquè no hem estat al cas, eh? Sí. Ella és la, bueno, sí. Situació... Gràcies. Te mereces eso y más. Eso y más, ¿sabes qué? Ya te lo dije, tú con los chicos que tienes acá abajo, ella está aquí, va a estar con nosotros por 7 meses. Ella es para la Fundación Albi, es la tutora. Es el primer curso que hace de este tipo y que los chicos hay que tener mucha paciencia, yo te lo dije. Al final me hará llorar y todo. Y estamos muy contentas con ella. Bueno, y ella es Laia y estamos muy contentas porque... Laia, viene cap aquí. Profesional. Viene cap aquí. ¿Cómo estás? Bé, aquí, vinc al lavabo. Bueno, està bé, no? Sí, no. No sabia res, cap de les dues. No. He portat unes pors, però havia d'haver portat dues o tres, poder. Però els dos he de compartir. No, deixem aquí, que se... bueno, ja se'ns morirà. Perquè per donar-nos una per cada un no puc pas fer-ho. Una floreta. Així decorem el despatx. Tu també fa temps que estàs aquí? Fa 1 any, 2 mesos. Jo sóc la nuera. ¿Ah, sí? Aquí esto es una empresa familiar, somos los hijos, la nuera, la nieta también tiene que... Toda la familia. Toda la familia. Es un proyecto en común que va a llegar un momento que Cristian y yo no podremos venir y ella se hará cargo. Sí. Y yo a ella, yo se lo digo siempre, yo la quiero mucho, ella es una chica pero un excelente profesional, maneja todo súper bien, me ha ayudado a mí personalmente. Sin contar lo que ayuda a Cristian, a mí me ha ayudado mucho, yo la quiero mucho, que siga así, que no cambie y que piense que el futuro de la empresa quedará para ella. És això que vull dir jo, el futur és sobre vosaltres, no? Ella, sí. Jo, bueno, poc a poc anem treballant. Al final l'objectiu una miqueta és, doncs, és apoyar els sogres, la família, és que Cefosol segueixi creixent perquè fan una feina molt bonica. Porta paciència o és una cosa normal? Bueno, depèn de la setmana, amb paciència, però treballant molt.
treballant molt. Això és maco, d'això es tracta, eh? Estamos aprendiendo y tenemos gente de los chicos que pasan por aquí, se han ido al extranjero a trabajar, se han ido, están trabajando el 80% por aquí cerca y todo por ello. Nosotros somos su madre. Ella, cuando se fueron los chicos a trabajar a Alemania, que hicieron un curso PICE aquí, hasta lloraba, ¿eh? Sí. Se'ls agafa cariño, ¿no? Molt. L'edat que tinguin, com si tenen 50, com si tenen 20. Jo són com els meus fills, gairebé. Sí, jo ploro molt. Perquè són jovenets, no? Perquè ja he vist que hi havien... Hi han de molt jovenets. Està la Fundació Alvira abajo, que és el que lleva la Núria, i jo que tiene que tener mucha paciencia. Yo te digo que se les quiere mucho, pero hay momentos que también se les quiere matar. Perquè són joves, perquè són joves. Pugem aquí i ens desfoguem. Però, clar, tenim de totes les edats. Des de 16 anys fins a... fins a jubilats. Són d'aquí la Plana, tothom, o els venen de fora? Alguns en solen venir de fora, però la majoria són de la Plana, el 95% diria que són d'aquí, de la Plana, o i l'altre 5% de Barcelona, de redadors. Huelva, de... Molt bé. Huelva, de... d'on demás? De Cádiz, de... Perquè això abans no hi era aquí, Vic, que no? No. Jo vaig veure fent l'aprenent amb l'Òscar, que em parlava de tot això, no? Y eso se había montado de una manera que aquí no había red, eso. Nada, nada. Nosotros hicimos un estudio de mercado lo más cerca que te puede haber en Ripoll, en Sabadell, pero aquí en la comarca no había nada. Y llegamos con ese propósito de Cristian, ayudar un poco. Nosotros empezamos en un centro social y llegamos con la idea de ayudar a los chicos, que nosotros tenemos 4 hijos, encaminarlos un poquito en la vida, que no estén tan perdidos estos chicos que no estudian, no trabajan, y si se ganan la vida de soldadores, se la van a ganar muy bien. Si de ellos depende, se la van a ganar muy bien. Pero nosotros ese era el propósito, orientarlos y buscar. Ahora somos centro homologado del SOC, estamos haciendo cursos para los parados también, que también estos cursos están hechos para jóvenes, pero también los adultos que, oye, nosotros también necesitamos un poco para orientarnos. Que, para activar un poco. Claro, ¿no? Pero en el fondo bien contento, pasamos gente muy buena por aquí, somos como la mamá y... És això, no? Té com un encant, a part del que formen, que ho fan superbé, és com aquest encant. Vull dir, els joves estan aquí encantadíssims. Diu, hem fet altres llocs formacions, però com aquí, ara dilluns començaran a l'empresa, però, bueno, ja ho diuen, que trobaran a faltar, perquè realment és aquest caliu, no? Aquesta part humana. Aquesta il·lusió que poden agafar, sí. I que els encanta el que estan fent, i això es nota. Sí, perquè segons on va i segons la gent que tenen, els hi talles el rotllo, eh? Sí, no, no. Sembla que no tinguin llavors ganes de continuar. En canvi, si hi ha aquest ambient que teniu vosaltres aquí... Nosaltres aquí venen molts de joves i molta gent que venen per segones oportunitats, que els hi han dit que no valien per res, els hi han dit que no serveixen o que en l'institut els han deixat de banda, i aquí venen i es troben que no són un número més, sinó que són una família. Això està molt maco, eh? Tot l'alumnat, aquí han passat 400 persones, i les 400 persones ja són part de la família nostra. Bueno, pero esto no es por el... por los alumnos, sino que por ustedes. Yo agradecerle a... Sí, sí, això és una part... És una part... Sí, és una part molt important, això, eh? Sí, perquè... Sí. De verdad que te digo, con ella, nosotros aquí... Esto era una empresa de solo hombres, claro, mis hijos, mi marido, yo era la única mujer. Llegó la Nuria, después ahora llegó la Celina. Yo agradecerles que estén conmigo, a las dos, a la Celina también, que estén conmigo. Celina, vine un moment, que ja estem a punt d'acabar, vine. Ja estem acabant, vine. Vine. Estàs contenta, tu, com totes, d'estar aquí? Sí, sí, muy contenta. Hace poco estoy aquí. ¿Hace poco? Hace 2 semanas. Bueno, pues mira, el resultado, ¿eh? Perfecto. ¿Eh? Ya te vendremos a ver otra vez, a ver cómo os va. Perfecto, los esperamos. Pues ya me ha hecho el Oscar las tijeras, que tenemos del tiempo a costo. Gracias. Y gracias por haber entrado, gracias por conoceros, porque me habéis dado, bueno... O sea, te da subidón, ¿eh? Gente como vosotros. Qué guay, hijo. ¿Eh? Porque dices, hostia, conforme está el tema hoy día... Y más con la gente joven, que no les dan muchas, tampoco les dan oportunidades. No, sí. Porque he tenido una mica així de subidón de aquests, es maco, ¿eh? Doncs moltes gràcies. Que vagi bé. Gràcies a ella. Bueno, perquè ella i el seu marit són els fundadors, sí, sí. Sí, però muchas gracias y está en la casa vuestra. Siempre vienen aquí, cuando quieran. Vale, gràcies. Ja nos veremos más. Que vagi bé. Adéu-siau, adiós. Dame un abrazo. Ah, sí, por favor, por favor. Yo soy abrazo, ¿eh? Sí, yo es que ya pensaba dártelo, pero iba a salir después de dártelo. Pero bueno, va.
Doncs bueno, ja hem acabat aquí i la setmana que ve hi tornem. Eh que sí? Ja, el nen que fa, sí, diu que sí.